Jo actualment sóc entrenador personal, faig entrenos, com hem dit abans, a l'aire lliure, també faig entrenos personals a domicilis dels clients i també fem entrenaments grupals. Això vol dir que abarquem tot el nucli, tot el sector de l'entrenament, més personalitzat, amb una ràtio per grups molt més baixa que a qualsevol gimnàs tancat. I el que nosaltres volem és aquesta ràtio de grups, per exemple, sigui molt baixa per millorar la tècnica, per reduir el risc de lesió i sobretot per tenir un feedback molt més a prop que qualsevol instal·lació esportiva, perquè nosaltres tractem els clients com a persones i no com a un número. La forma d'entrenar amb el Covid és la mateixa. L'únic que tothom, des dels entrenadors, als gimnasos, a les persones que practiquen esport, han canviat la seva metodologia d'entrenament. Què vol dir això? Que si abans tenien que anar a un gimnàs, ara el que fan és fer esport per lliure a l'aire lliure o amb un entrenador personal, o sobretot sí que s'ha potenciat molt el tema online. Nosaltres el que sí que és veritat que fem és entrenar on el client vol, quan vol i quan ell vol. Què passa? Que nosaltres donem totes aquestes facilitats perquè la gent pugui entrenar. Volem canviar la forma de que la gent faci esport amb una cita prèvia amb nosaltres i no tenim que adaptar-se als horaris que posen a les instal·lacions esportives. La pandèmia m'ha ensenyat que tots hem après alguna cosa i jo personalment el que he après és a crear sinergies amb tothom que estigui dedicat al món de l'esport, a la nutrició, la fisioteràpia i tot això, perquè amb sinergies i en equip arribarem molt més lluny, però sobretot que no tenim que fer plans a mig o llarg termini perquè es poden anar al traste en 2 segons. I el que també és molt important que hem après d'aquesta pandèmia és que ens hem actualitzat a base de 2 segons. Això vol dir que tecnològicament som molt més forts que abans. Un dels avantatges que ha portat la Covid al nostre sector és que podem entrenar a qualsevol persona en qualsevol lloc del món. Per posar un exemple, una persona que viatja per treball pot entrenar online amb nosaltres perquè hem reduït el tema del material i hem treballat molt més el full body o entrenament sense material, i així aquesta persona no deixa d'entrenar encara que tingui una obligació fora del seu domicili habitual. I també les persones que es desplaçaven a les instal·lacions esportives poden entrenar des de casa amb un entrenador personal. En 2 minuts abans de tenir la sessió estàs a casa, fas l'entrenament i no tens que desplaçar-te després a casa i et pots dutxar a casa sense cap tipus de problema. Això el que fa és guanyar temps tant als entrenadors com als clients. La principal diferència que nosaltres tenim a la nostra empresa és que nosaltres, a diferència de les instal·lacions esportives, podem fer tants entrenos com vulguem i podem gestionar el nostre horari com vulguem, sempre que la gent estigui preparada per fer activitat física i sobretot com l'aire lliure ens dona moltes possibilitats per fer tants grups com vulguem, perquè tenim molta més distància que en una sala de qualsevol gimnàs, podem fer sessions amb molta més distàncies i amb grups reduïts o una miqueta més grans. Què passa? Que les persones, els clients que tenim actualment, proposen horaris i nosaltres ens adaptem a ells. En un gimnàs tu no pots posar-li un horari perquè et posin una activitat física, i si te la posen serà un horari que no et vagi bé o tens hores mortes. Nosaltres fem tot el contrari. Si el client vol a les 7:15, a les 8, a les 7 del matí, quan ell vol i necessita i pot fer l'activitat física, nosaltres ens desplacem per poder fer aquest entrenament. Cosa que en un gimnàs tu no pots anar i dir-li vull anar a una activitat a aquesta hora, i dirà no tenim aquest poder de fer aquests canvis de les activitats. Els beneficis d'entrenar a l'aire lliure són: una, que tenim molt més espai per entrenar; dos, que avui en dia la gent necessita respirar aire, i ara mateix amb aquesta pandèmia que estem patint sí que és veritat que és un lloc molt interessant per practicar esport, sobretot pel tema de les distàncies. I a més, encara que faci fred o faci calor,
és un lloc ideal per fer la pràctica esportiva, ja que l'oxigenació és molt més alta que qualsevol indret que estigui tancat. La veritat que per mi és algo molt interessant perquè dona moltes variants i per entrenar necessitem poc material perquè tenim molt espai i amb aquest espai podem aprofitar cada racó per fer un exercici nou. Els nostres serveis els oferim a tot el Vallès, però especialment a Sant Quirze del Vallès està potenciat moltíssim, degut a que les estacions municipals que n'hi ha actualment són precàries. Rebem cada dia moltes peticions de gent de Sant Quirze del Vallès que volen entrenar amb nosaltres degut a que les instal·lacions esportives que tenen municipals no són bones, no estan actualitzades i sobretot són precàries. Degut a aquesta manca de manteniment i actualització de les instal·lacions, nosaltres entrenem molt més i farem aquest servei perquè la gent no deixi d'entrenar. Nosaltres no hem deixat mai de fer esport perquè hem donat alternatives. Un ha sigut entrenament a l'aire lliure, un altre ha sigut entrenament a domicili al client i la tercera alternativa ha sigut fer entrenaments online. Nosaltres veiem que el complex esportiu està tancat de Sant Quirze, però no entenem per què està tancat quan a tots els municipis del voltant estan oberts. A nivell esportiu, a Sant Quirze crec que tenen que potenciar molt l'esport municipal, sí, perquè la gent ho demanda i aquesta demanda té que ser escoltada per la població. La gent no es pot quedar sense entrenar o sense una persona, un tècnic que el guiï per entrenar. No pot ser que les instal·lacions municipals no ofereixin aquest servei i la població, tots els veïns de Sant Quirze del Vallès, tinguin que recórrer a persones professionals, qualificades sobretot, però privades. Què pot fer l'Ajuntament? L'Ajuntament pot fer un conveni amb totes les instal·lacions esportives privades o tots els tècnics que són com jo, que anem com a freelance, per fer una millora d'aquest servei i anar tots junts de la mà. Aquestes inèrcies són importantíssimes i guanyarà molt valor el sector esportiu dins de Sant Quirze. Quan una instal·lació esportiva municipal com és el complex està tancat sense cap motiu, és evident que l'Ajuntament no dona suport suficient a l'esport municipal.